Aquesta setmana us presentarem l'agenda cultural envoltades de vins i caves. I us podem assegurar que les propostes que portem us faran agafar molt mal de caps a l'hora de triar quines feu. Seguiu-nos. Som-hi! La representació de la realitat ha estat una tendència artística recurrent des dels principis dels temps. Així mateix, en aquesta ciutat està molt present la cultura del vi des de l'època de la toga i els gladiadors. Ara us preguntareu per què us estic explicant tot això. Doncs perquè aquí, a Cristina Guillén Selecció de Vins Badalona, estan acollint l'exposició d'art Desequilibris, de Laia Pla i Susana Ruiz. I podem comprovar que fan un molt bon maridatge. Per què desequilibri? Perquè sí, perquè el desequilibri també hi és, perquè el que ella fa i el que jo faig no té res a veure i conviu. I conviu amb desequilibri i no passa res. Per això desequilibri, perquè no... Bueno, una mica estem fartes de buscar el justo medio, de buscar el balanç, de buscar desequilibri i funciona. Ella té tota una línia que és com un sol comentari dissectat amb diferents fragments i jo cada peça és un comentari sencer, cada una de les peces. O sigui que el planteig no té res a veure, ni tan siquiera el planteig escultòric, conceptual, diguem, no? Hi ha 9 peces que són com una línia més contínua, com una col·lecció, que surten a partir d'uns ninots que jo dibuixo, uns ninots, uns suspesos, que els dic jo, que són com personatges suspesos en l'aire. Normalment són noies, però són com molt masculines, amb un acabat molt bast, perquè també no m'agrada que sigui un hiperrealisme. Hi ha una escultura que és amb talla de pedra, de marbre, talla directa, i és la representació del que es diu un bifàs achelense, que és una eina prehistòrica. I amb aquesta pedra he volgut fer, per un costat, l'exercici tècnic amb la pedra per esculpir per excel·lència, que és el marbre, imitar com talla el sílex. El marbre no es trenca així. És una primera peça que vaig fer d'un autorretrat en fang i a partir del motllo la vaig positivar amb diferents materials i abans vaig fer disseny de moda i és una cosa que sempre m'ha agradat i m'ha quedat i la meva intenció una mica amb aquesta peça era barrejar els dos mons, el de la moda i el de l'escultura. Cada any, milers de mataronins esperen amb candeletes l'arribada de la seva festa major en honor a les patrones de la ciutat. Doncs bé, no cal esperar més, i és que aquest cap de setmana Mataró donarà el tret de sortida a les Santes, unes festes que s'allargaran 11 dies, durant els quals prometen donar molta gresca a tots els assistents. Benvinguts al llarg viatge! Aquest any, els concerts de Charango i Mago de Oz són els caps de cartell d'unes santes que destacaran per la gratuïtat dels més de 50 concerts repartits per diferents espais de la ciutat. Des del pròxim dissabte 19 fins al 27 de juliol, la ciutat del Maresme s'omplirà de música de la mà, entre d'altres, dels grups Every Night, Oques Grasses, Miquel del Roig o Llibert Fortuny. Com sempre, els assistents també podran gaudir de les jornades festives del No n'hi ha prou, que aquest any cauen dilluns, i sobretot de la Nit Boja, que cauen divendres. A més, aquest any la celebració de les Santes també se suma a la commemoració del tricentenari, amb un cercavila de gegants amb una colla d'Alemanya, que representa l'arxiduc Carles d'Àustria. Per a més informació sobre totes les activitats, visiteu el web lesantes.cat. Hi ha un circ predilecte. És dels joves pel que fa al panorama musical de la ciutat, però el Bona Nit Barcelona ja ens va sorprendre l'any passat en la seva primera edició i aposta fora en aquesta segona. Amb un cartell petit però preciosament cuidat, trobem una combinació d'artistes tant nacionals com internacionals.
amb activitats que es duran a terme al llarg del dia, també trobem estants gastronòmics amb productes de qualitat i ecològics. Ubicat al poble espanyol, és una molt bona opció per passar una gran i bona nit. Amb el lema Jo de gran vull ser petit, el Bona Nit Barcelona es consolida en el seu segon round com un festival que cuida fins a l'últim detall per, tal com ells mateixos diuen, ser els millors. Això vol dir un cartell amb personalitat pròpia, escollit amb cura. Entre els artistes nacionals destaquen Jorge Drexler o José González, entre altres. I pel que fa a músics internacionals, trobem propostes tan suculentes i interessants com Erland Oy o Pompeia, el jove grup indi moscovita que està triomfant al país més gran del món. Gastronòmicament parlant, el Bona Nit també hi té molt a dir. Amb productes ecològics i una restauració orgànica i de qualitat, procuraran satisfer les demandes de tothom, incloent, per tant, els vegans. I per últim, però no menys important, són un festival amb una gran consciència mediambiental i promouen en el si de l'esdeveniment els hàbits saludables i en consonància amb el sentit més estricte del eco-living. Ja des del migdia podreu començar a gaudir de diferents concerts, a més de diferents tallers i activitats aptes per a tota la família, com ara el taller de màscares tiki o el taller de cuina infantil. L'entrada costa 12 euros i l'esdeveniment es du a terme al recinte del poble espanyol el dissabte 19. Una oportunitat de luxe per gaudir de la bona música i el respecte a la natura, tot en un. I finalment us proposem una de les activitats que durant els últims 3 anys ha aconseguit canviar completament la cara dels diumenges. Es tracta del pícnic electrònic, una bona excusa dominical per treure a passejar les carmanyoles i les estovalles, tot disfrutant de la millor música electrònica del moment. Us hi animeu? Per a tots aquells que no vulguin renunciar a l'oci mentre treballen, el pícnic electrònic, ubicat als jardins de Joan Brossa de Montjuïc, es consolida com una de les alternatives estiuenques dels diumenges. Famílies, grups d'amics, turistes i parelles podran desafiar les caloroses tardes de diumenge envoltats de la millor música electrònica, la natura i la gastronomia de la ciutat. Un any més, els millors DJs de l'escena nacional i internacional, tant consolidats com emergents, formaran part d'una programació selecta amb un fil conductor propi per a cada diumenge. I és que el pícnic electrònic és més que un simple concert, és un punt de trobada, una excusa per treure els tovallons de quadres i sentir la gespa sota els peus, per agafar aire i veure la ciutat de fons mentre cau el sol de mitja tarda. Per aquest motiu, l'esdeveniment també ofereix activitats per als més petits i espais dedicats a les famílies, a més d'una àmplia oferta gastronòmica de qualitat. Un bon pla per combatre les desèrtiques tardes barcelonines d'estiu i exprimir els diumenges a fons fins a la posta de sol. Quan diuen que Badalona és una ciutat oberta al mar, no s'equivoquen pas, i això demostra la segona edició de les Nits al Port de Badalona. Enguany amb una proposta cultural molt variada que va des de l'òpera fins al ballet, els dies 18 i 19 de juliol no us podeu deixar la gorra i la pipa a casa i sigueu capitans de la vostra diversió. Després de l'èxit de la primera edició, tornen les Nits al Port de Badalona, un festival de 2 nits amb una proposta cultural variada en un entorn immillorable. El divendres a les 10, l'òpera i el ballet seran els protagonistes amb les actuacions del jove ballet clàssic de Badalona, el tenor José Luis Blanc, la mezzosoprano Àngela Lorite i el pianista Àlex Morandini, que interpretaran peces clàssiques d'òpera i música popular. La segona nit, a les 9:30, serà el torn de les gaites de l'agrupació cultural galega Agarimos, les jotes del Centro Aragonés de Badalona i el ball espanyol del Centro Cultural Castellano Manchego de Badalona, a més de l'oferta andalusa d'Acra, Ciutat de Badalona i de la Hermandad Nuestra Senyora del Rocío. Les 2 nits es completaran amb l'oferta gastronòmica d'algunes de les cases regionals presents a la segona edició de les Nits al Port i altres establiments de la ciutat, a partir de les 8. Esperem que aquest cap de setmana pugueu equilibrar la balança per fer totes les activitats que us hem proposat. I si no, no patiu. La setmana que ve tornem amb més propostes que grans i algú tinc.